L'any 2016 vaig rebre una beca de Turquia per fer-hi el doctorat. A Pequín havia estudiat llengua i literatura uigur, que formen part de la turcologia. I per això em van oferir aquesta oportunitat. Així, el 2016 vaig venir a Ankara per continuar els meus estudis. Fins aquell moment, tot semblava normal a la meva vida, o almenys això creia jo. Vaig arribar a Ankara a l'octubre i, fins al març del 2017, tot anava tranquil. Podia parlar cada dia amb la meva família, fèiem videotrucades i xerràvem sovint, però a finals de març del 2017 vaig rebre una notícia sobre el meu germà gran. No era a casa. Poc després vaig saber que tampoc no hi eren els meus pares. No tenia ni idea d'on podien ser. Vaig intentar posar-me en contacte amb els meus altres 3 germans petits, però ningú no em responia. Vaig trucar al meu pare, al telèfon de casa. Ningú. 3 setmanes més tard, un dels meus germans em va dir que els meus pares havien estat enviats a un centre de reeducació. Em vaig sorprendre molt. Em van explicar que tothom a la meva terra havia de passar per aquests centres per aprendre la llei xinesa i la llengua xinesa. Em van dir que els meus pares tornarien al cap d'un mes, però van passar 3 mesos i no van tornar. L'1 d'agost, just abans del meu aniversari, vaig saber que la meva mare seria jutjada. Va ser un xoc enorme. No sabia per què ni en quines condicions. El meu pare i el meu germà petit també havien desaparegut i no en tenia cap informació. El 15 d'agost del 2017, la meva mare va ser jutjada sense advocat ni cap membre de la família present. Ningú no em va voler dir quin havia estat el resultat del judici, encara que segurament ja estava decidit. A partir d'aquell moment, la nostra vida va canviar completament. La meva germana petita acabava el grau i volia començar un màster, però ho va deixar. Jo treballava com a traductora durant les vacances d'estiu per poder ajudar-la, però ella no va voler acceptar el meu suport. Tot i així, intentàvem mantenir-nos fortes i cuidar-nos mútuament. Fins al juliol del 2018 no vaig tenir cap notícia dels meus pares ni dels meus germans. Aleshores vaig rebre una videotrucada de la meva germana. A l'altra banda hi havia el meu pare. Al principi gairebé no reaccionava. Tenia problemes de vista i semblava molt envellit, com si haguessin passat 10 anys. Semblava dèbil i malalt. Després de parlar una estona, em va dir: «Has de mantenir-te forta. No et preocupis pels altres. Centra't en els teus estudis. No et rendeixis». Li vaig preguntar per la seva salut i em va dir que patia molt per l'angoixa i les preocupacions, però que es recuperaria.